El que mata no és la malaltia. Jo m'he adonat. El que mata, veritablement, no és la malaltia, sinó el pecat. Clar, això, dius, què vol dir això, no? I sobretot amb les idees que tenim del pecat a vegades, com de fer pecadets i què va. O sigui, el que em mata a mi, ara que estic malalt i abans d'estar-ho, no és la malaltia, sinó el pecat. És el que em treu la vida, és quan jo em tanco amb mi mateix, quan de cop quedo, allò que deia aquell filòsof, no? El homo incurvatus in se, o sigui, quan començo i em quedo centrat en el meu malic, per què? Doncs per les meves pors, pels meus egoismes, per la meva ràbia, pel que sigui, no? I el que salva no són els metges, que evidentment els metges curen, i és molt important, només faltaria, però el que salva és quan surto de mi mateix, malalt o sa, i em dono. Això és el que em salva a mi, el que m'ha salvat sempre i el que em salva ara que estic malalt, no? Que en canvi són les circumstàncies, però i això ho he experimentat com la veritat més fonda de la meva vida. Ho sabia, però ara ho sé d'una altra manera, no? El que mata no és la malaltia sinó el pecat, i el que salva no són les medicines, que això cura i està molt bé, i evidentment, sinó el sortir de mi mateix i donar-me. I això em serveix per dir que la malaltia pot estar molt bé o pot estar molt malament. És a dir, la malaltia et pot obrir, et pot fer més vulnerable i al mateix temps més tendre, et pot fer més compassiu amb els altres, et pot, no sé, fer sintonitzar amb el dolor de l'altre, acompanyar millor amb el dol i la malaltia dels altres, o tot el contrari. La malaltia en si mateixa et pot tancar, et pot fer més esquerp, més amargat, més cínic, més... saps? I per tant, jo el que demano és que la malaltia em faci més obert, no? Em faci... i no el contrari, no? I no sé, i això és el que ara he vist, no? En aquest nou període de bonança, intentant fer el dol de la recaiguda, per tampoc muntar-me un paisatge que no és, perquè vés a saber com serà això, no? Intentant, encara no ho sé com, perquè això és una lliçó que encara està per aprendre, com viure de debò la incertesa, però de manera positiva, no? De manera que no m'amargui o que no em tanqui, no? Passo dies a vegades en què estic allò i noto, no? Que estic més ficat en mi mateix perquè en el fons estàs rossegant el no saber, el no... fins que ve algú que sap acompanyar i et fa canviar la perspectiva, no? Per tancar una mica o com a síntesi, un parell de coses només. Una... com ha evolucionat, no? Amb aquestes 3 fases, per mi, que hi ha hagut fins ara. La primera fase ha sigut, en fi, l'aturada total, no? De cop es fa un parèntesi amb la teva vida i comences una fase una mica lunar, sideral, que és aquesta de la quimio, en què tot s'atura al teu voltant, no? Estàs com una mena d'estat d'excepció, com si t'haguessis marxat a Sibèria durant un temps, no? En aquesta fase em va donar i em va ajudar molt a escriure. A mi m'agrada molt escriure i em va sortir fer una mena de testament espiritual. És a dir, explicar a algú el que havia estat important en la meva vida. No una cronologia, no volia fer una autobiografia d'allò que havia fet a la vida, no, però sí de lo que m'havia passat per dins al llarg de la vida, no? I em va ajudar molt i vaig escriure 60 pàgines. Arribo a la segona fase, que és el que jo dic la fase de la prejubilació, no? O sigui, surts de la bombolla sideral, tornes al món, per tant deixes la quimio, però amb un ritme de vida de prejubilat, que al principi et fa molta gràcia, perquè està molt bé estar prejubilat, perquè treballes una mica, no? Jo anava al col·le, treballava, però al mateix temps no tens la responsabilitat que tenies, et permet escoltar la gent d'una altra manera, no? Tens temps per anar a passejar més, no sé, hi ha una sèrie de coses que això d'estar prejubilat està molt bé. Però clar, arriba un moment que tu no estàs prejubilat, no? Tu estàs
I amb la bonança, o la millora, doncs tornes a poc al ritme ordinari, a recuperar doncs, un ritme més així, que és el moment en què estic ara. No? Intentant buscar quin és el ritme que em va bé, perquè evidentment primer apretes l'accelerador i després te n'adones que no dona. No? El metge també amb bon criteri et diu tu tira, ja veuràs, quan el cos et digui prou, doncs pares una mica, no? Com sempre, que és el que fem a la vida, si no això. No? Potser tenint una mica més en compte, etc. No? Perquè estic fent un tractament i que no vulgui. Bueno, doncs una mica aquestes 3 fases. No? I ara no em surt per a res escriure. O sigui, aquella mena d'autobiografia espiritual està allà aparcada. Jo sé que la continuaré, però ara no. És com si per escriure certes coses has estat en perill de mort. Una mica exagerat això que dic, però hi ha certes coses que les escrius portat per una urgència que normalment no existeix, no? Afortunadament. I jo crec que allò ho vaig escriure portat per aquesta urgència. Una cosa que ha sigut molt important és l'honestedat total. No? O sigui, per exemple, jo quan em vaig plantejar, em vau oferir-ho d'aquest testimoni, el primer que em va venir al cap és no vull edificar ningú, ni deixar d'edificar-ho. O sigui, vull parlar del que jo visc. Si algú l'edifica, doncs estupendo de la vida. No? I si... Per què? Perquè és molt important la veritat, per un. No? És molt important no adulcorar les coses i al mateix temps tampoc exagerar-les negativament, no? Sinó, almenys jo ho veig, pel dol, el que ajuda més és això, la veritat. La veritat en el sentit de l'honestedat. No? Qui ajuda al que fa el dol? El que li ajuda a ser honest. Per tant, a reconèixer tot, el positiu i el negatiu. Però no només el negatiu, o no només el positiu. M'explico? Per tant, el bon acompanyant del dol és el que no té la por a la veritat i acompanyar aquesta persona amb el que viu, amb el que sent, a cada moment. No tenir por a posar paraules, no? Evidentment, no per quedar-te en el morbo, sinó per anar endavant. No? I jo això sí que ho he viscut, no? I espero que aquest testimoni hagi sigut una mica això. I per acabar, la imatge que a mi em queda i que m'acompanya i que té molt a veure amb la meva fe, com a creient, no? Dir primer això, no? I suposo que ha sortit al testimoni, per mi la fe no és un afegit. M'explico, jo soc persona i a més resulta que tinc aquesta exuberància, no? Que és la fe. Bueno, hi ha qui té la fe, hi ha qui és faquir. No? Bueno, per mi la fe forma part del meu ser persona, no? I Déu forma part del meu viure, les coses, les relacions, etc. No? Doncs amb això hi ha una imatge que m'ha acompanyat molt. Jo no sé si heu vist la pel·lícula de Dioses y de Hombres. És l'experiència basada en fets reals d'uns monjos trapenses que estan a Argèlia en el moment de la guerra civil, del terrorisme islàmic del GIS, em sembla que es deia, i d'altra banda d'un govern molt dictatorial, una dictadura militarista, una cosa així. No? Per tant, d'una violència extrema. I aquests monjos es veuen amenaçats de mort. És a dir, la seva estança al país, doncs, bueno, total, que al final decideixen quedar perquè ells volen estar amb la gent i per això han anat i no perquè... i decideixen no ser esclaus de la seva por. Sigui com sigui, ells han de fer el seu dol. Per tant, crec que és una pel·lícula molt bona per l'acompanyament en el dol. Perquè és com ells fan el dol de les seves pors. Hi ha un dels monjos, que a més és metge, per tant doblement interessant, que fa també el seu dol i se'l mostra en un moment, per mi molt bonic, sense paraules, no hi ha diàleg, no hi ha res, només una música de fons, i és ell que entra, crec que és a l'església, del seu petit convent a la zona pobra d'Argèlia, i hi ha una imatge de Crist, ara no recordo com és, crec que és un Crist crucificat, no sé si és a la paret o és una imatge en relleu, no sé. La qüestió és que jo recordo molt bé que el que fa aquest monjo és acostar-se a la imatge i posar la cara, el rostre, enganxat al costat, i s'està així una estona. I per mi això és
el tractat de teologia cristiana més impressionant que he vist, perquè és ben real. No? O sigui, al final el que fem és ens acostem, no, al Senyor i li posem aquí. Per què? Perquè el nostre patiment està dins el seu. No hi ha patiment humà, que no estigui dins el cor de Déu. No hi ha patiment humà. No? I al final aquesta imatge a mi és la que m'acompanya, perquè m'hi vaig sentir molt identificat, perquè jo d'una manera semblant, també quan no tenia paraules, quan no tenia preguntes quasi, anava a dir no tenia respostes, però que quasi no tens ni preguntes, no? No tens res. En canvi, el que sí que tens és el Crist, que des del seu silenci, des del seu amor lliurat, totalment, no? Ha baixat al fons del patiment humà per acompanyar-ho, no per explicar-lo, per acompanyar-ho. No? I d'aquesta manera convertir el patiment en donació, que és una altra història. No? I per mi, per això és morir. No? Morir és donar la vida. Llavors anem donant la vida doncs, sempre, i a la nostra mesura, i a la mesura que la gràcia ho fa possible a nosaltres. No? I ho fem com a persones sanes i també com a persones que tenen una malaltia. No? Això no canvia.